Són les avionetes amb què una empresa lleidatana fa classes de vol per pilotar avions per al lleure. Fa 8 mesos que treballen a l'aeroport de Lleida-Alguaire i també al de la Seu d'Urgell i ja compten amb 14 alumnes. El curs val entre 5.000 i 10.000 euros i requereix un mínim de 45 hores de vol. Inicialment la gent uneix molt a un empresari, algú amb un cert poder adquisitiu, però realment tenim de tot. Realment, sempre quan la gent em pregunta has de tenir diners per fer un curs de pilot? No, hi ha gent que es paga un viatge, hi ha gent que es compra una moto, gent que fa el curs de pilot. Vull dir, en aquest sentit, si tens qualsevol persona que tingui inquietud de volar, pot fer. L'empresa estudia ara posar en marxa un servei d'aerotaxis per donar servei a empresaris, turistes i aficionats de l'aviació. Durant aquest any, a finals, la idea és començar a tirar endavant un projecte per fer un servei d'aviació corporativa. Perquè si finalment veiem que hi ha una demanda, doncs tirar endavant. Inicialment sí que estem veient que la gent ens està trucant, hem organitzat alguns vols, en coordinació amb altres companyies, o sigui que la demanda hi és. Un altre dels serveis que ofereix aquesta empresa lleidatana és l'estudi de les necessitats d'adob dels camps a partir d'una fotografia aèria feta amb infrarojos.